Amics i amigues, en aquesta nova dècada que s'acosta, celebrarem un moment especial, un moment que descriu a la perfecció el talent de la nostra gent i que constata l'esperit obert i emprenedor d'aquestes illes. Es compliran 600 anys des de l'inici de les obres d'aquest magnífic edifici, d'aquesta llotja, que fou concebuda com a punt de trobada de cultures, llengües, comerç i idees. Avui, des d'aquest monument a la convivència que ens varen llegar els nostres antecessors i des d'aquest punt de trobada modern que és IB3, la televisió pública dels ciutadans i ciutadanes de les Illes, em dirigeix a vosaltres per desitjar-vos unes bones festes. Vivim dies emotius, moments per estar de vora els nostres, per recordar els qui ja no hi són i gaudir amb els qui s'han unit a les nostres vides. Són dies de retrobament, de converses esperades durant tot l'any, dies per estrenyar vincles i carregar-nos en l'energia que transmeten els qui més ens estimen. Són dates en què aprofitem també per retrobar-nos en nosaltres mateixos, amb els nostres somnis i sentiments, en la nostra memòria i les nostres esperances de futur. Per això vull aprofitar l'oportunitat que em brinda aquesta casa de tots i totes per desitjar-vos que els vostres somnis es facin realitat i per comprometre'm en tots vosaltres, en nom del Govern, a donar-ho tot per poder fer d'aquesta una societat que sigui cada dia millor, cada dia més justa. Una societat amb més oportunitats, amb més drets, amb més espais de llibertat i de diàleg, amb més punts de trobada on tothom pugui aportar el millor que tenim. Perquè només junts seran capaços d'aconseguir que el benestar arribi cada vegada a més racons, a més llars, a més persones. Deixem enrere un any que en l'escenari polític ha estat marcat per les decisions electorals i per la renovació de la confiança dels ciutadans i ciutadanes en les nostres institucions. Des d'aquí, vos agraeix que en la vostra participació i compromís hàgiu enfortit aquesta democràcia plural i diversa, que des de fa dècades impulsa la millora constant de la nostra societat. De la mateixa manera que durant aquests dies tan especials feis propòsits pels mesos vinents, m'agradaria analitzar amb vosaltres els reptes i oportunitats que tenim per endavant, que són molts, perquè aquesta és la primera conclusió. Queda molt per fer. Els darrers anys han deixat enrere la pitjor crisi econòmica, la pitjor crisi laboral, per avançar cap a xifres d'ocupació rècord i acords històrics per apujar els salaris. Però aquesta societat valenta no caurà mai en el conformisme. Basta mirar al nostre voltant per ser conscients que encara avui són molts els qui continuen cercant una oportunitat, els qui passen dificultats. A ells ens devem. I per ells han de seguir fent feina, millorant-nos constantment i fent possible que tothom pugui tenir sempre una porta oberta als seus somnis, afavorint la creació de llocs de treball i garantint que els salaris permetin a tots els ciutadans i ciutadanes una vida completa i de qualitat. El nostre compromís és lluitar units per aconseguir-ho, perquè quan unim forces sempre aconseguim les nostres millors fites. Avui vivim en una societat que va començar l'any eliminant el copagament farmacèutic que pagaven injustament els nostres pensionistes. Però mirem cap endavant i sabem que no basta. La nostra sanitat, una de les millors perquè tenim els millors professionals, ha de continuar millorant, igual que les nostres pensions o que les condicions de vida de la nostra gent gran. En aquesta societat, que cada vegada té més persones majors, no ens podem permetre que ningú es quedi tot sol. Per això han de ser més propers, més generosos. Han de ser-ho des d'uns serveis públics que es continuaran reforçant, sense dubte, però també des del compromís de cadascú, teixint una societat més solidària i estenent sempre la nostra mà a qui la necessita. Ho hem fet sempre. Cada vegada que les dificultats han exigit una reacció col·lectiva, hem fet pinya, hem respost com a societat i ho continuarem fent. Unirem forces i idees per trobar-nos en la nostra millor cara, la que mira pel bé comú. Units per millorar la nostra educació, les nostres escoles que han recuperat la pau per afrontar el futur des de la millora de la qualitat de l'ensenyament. Aquest esperit constructiu que fa que ara es parli d'innovació educativa, que crea noves oportunitats als centres o que permet impulsar el primer pla de coeducació, ha d'obligar les institucions a assegurar que els mitjans augmentin, que les aules millorin, que les titulacions s'adaptin al futur tecnològic i innovador que ja és aquí.
aquests dies de mirada il·lusionada cap al futur, els qui som dipositaris de la confiança majoritària d'aquesta societat, tenim també la responsabilitat d'afrontar amb valentia els nostres majors desafiaments. El major és el que ens planteja el nostre planeta. El medi ambient ens ha dit basta. Necessita la nostra ajuda, la nostra consciència col·lectiva per aturar la destrucció d'aquesta natura de la qual som part inseparable. En aquestes illes estem compromesos, desenvolupant lleis pioneres contra el canvi climàtic, la contaminació i la generació insostenible de residus, creant parcs naturals i reserves marines, tenint cura de les nostres praderies de Posidònia, impulsant l'economia circular i el consum de productes de quilòmetre zero. Però hem de fer més. Les institucions tenim la responsabilitat d'aliar-nos per preservar el nostre litoral, els nostres boscos, la nostra biodiversitat. I els ciutadans i ciutadanes tenim també el repte de fer que cada gest individual compti, estalviant aigua, reciclant, renunciant als plàstics, recorrent cada vegada més a un transport públic que farà un salt qualitatiu durant aquest any. Un 2020 en què des del govern de les Illes Balears apostant per millorar el que som. Per això, vos vull avançar que començarem aquest any impulsant noves mesures per facilitar l'accés a l'habitatge o per millorar la qualitat del nostre turisme, que seguirem fent més escoles i residències i centres sanitaris moderns, eficients i sostenibles, i que ampliarem la protecció del nostre territori i accelerarem la transició cap a energies netes. Per això són els recursos públics, que són fruit del compromís i l'esforç de tots i de totes. Recursos que han garantit una vegada més amb els pressupostos que acabam d'aprovar amb temps i forma per 5è any consecutiu. Recursos que són imprescindibles perquè aquestes illes hagin deixat d'estar la cua de l'Estat a l'hora d'invertir en els seus serveis essencials i se situïn per primera vegada en la mitjana d'inversió social. Però no mos poden conformar. Volem millors serveis públics i necessitem més recursos de l'Estat, perquè tot el que és bàsic per totes les comunitats no pot suposar sempre un esforç extra pels contribuents d'aquestes illes. Per això hem batallat i aconseguit compensacions, com el 75% de descompte de resident o el nou règim especial de les Illes Balears, que ara cal desenvolupar i ampliar amb un règim fiscal que beneficiï les nostres empreses i autònoms. I per això reclamarem un nou model de finançament que sigui capaç de garantir que la nostra generositat sigui corresposta amb un repartiment més just dels fons públics. Per aconseguir-ho, és imprescindible que hi hagi estabilitat al govern de l'Estat. Aquesta estabilitat ha de néixer de la responsabilitat i el compromís de tots, perquè és indispensable. L'estabilitat és el marc que a partir d'ara ha de donar pas a una negociació lleial, una negociació que permeti que aquestes illes vegin recompensat el seu esforç amb més recursos, perquè són clau per garantir que l'educació millori i s'estengui a l'etapa de 0 a 3 anys. Són clau per fer possible la millora constant i irrenunciable de la sanitat pública, que hem de seguir apropant a les 4 illes, per continuar millorant l'aplicació de la llei de dependència i reforçar la nostra xarxa social, per desplegar més polítiques d'igualtat que facin justícia a totes les dones i acabin en totes les formes de discriminació. Són recursos clau per enfortir la protecció del nostre medi ambient i avançar cap a la sostenibilitat. Clau, en definitiva, per millorar aquesta societat moderna, treballadora i generosa que aspira a elevar sempre el benestar de tots els que la integram. Aconseguir-ho ha de ser també un objectiu comú. Per això, en aquesta legislatura que acabem de començar, el govern ha obert nous espais de diàleg, centrats en allò que creiem irrenunciable, fer que la nostra terra sigui socialment, econòmicament i ambientalment sostenible. I això passa per un model econòmic capaç de compatibilitzar el progrés amb el respecte a l'entorn. Passa per una Mallorca, una Menorca, una Eivissa i una Formentera, on la prosperitat econòmica signifiqui sempre millors salaris i més oportunitats. Passa per un projecte comú que mira el futur i vol deixar per sempre en el passat xacres com la de la violència masclista i desequilibris com els que fan que en aquesta societat pròspera encara hi hagi massa persones que viuen en situació de pobresa. I passa sobretot per fer feina junts, units des de la diversitat, per trobar-nos en els nostres reptes comuns, que són molts. Per això cal que cada política, cada estratègia clau es construeixi sempre en les aportacions de tots, de cada illa, de cada agent econòmic i social, de cada entitat representativa de la societat civil.
perquè un govern de pacte com el que torna a tenir l'honor de presidir només pot obrir portes al diàleg, perquè sabem que només des del consens garantirem les estratègies per continuar prosperant durant la propera dècada. Només des d'un espai de concertació social àmplia podran solucionar els problemes d'aquesta terra i afrontar els reptes que vendran. Només junts podrem formular una agenda balear 2030 que ens permeti forjar una societat en què hi capiguem totes i tots. Una societat per als que hi som ara i per les generacions que vendran. Unes illes que tinguin cura de les seves arrels culturals i lingüístiques i s'adaptin a la realitat d'un món de cada vegada més interconnectat. Un poble compromès en la seva natura. Una comunitat solidària i emprenedora que obre els seus braços al món. La societat decidida que camina cap a un futur d'igualtat, de benestar compartit, d'il·lusions que es compleixen en la feina de totes i de tots. Unes illes balears creatives, cultes, vives, en què flora el mateix talent, el mateix esperit col·lectiu i la mateixa mirada àmplia que fa gairebé 600 anys varen edificar aquesta llotja. Aquest és l'exemple perfecte de la tenacitat de la nostra gent. Una casa que és de tothom i des de la qual vos vull desitjar un any de salut i felicitat, sempre de vora la gent que estimau. I que en aquest 2020 els vostres somnis moguin el món. Molts anys.